Gandia va brillar anit en la seva estrena com primera capital cultural valenciana, declaració promoguda per la Generalitat i que s'allargarà fins al 25 d'abril del 2018. La inauguració oficial tenia lloc anit amb un acte en la plaça Major que barrejaria tradició i modernitat. L'espectacle no va defraudar i va ser del grat dels centenars de veïns i visitants que acudiren, a més dels convidats, autoritats, membres del Consell Valencià de Cultura i fills predilectes de la ciutat. Avui hem inaugurat de manera oficial la capitalitat cultural que ens ha reconegut la Generalitat Valenciana, la primera capital cultural valenciana de tota la història, i per a Gandia és un orgull. La veritat és que nosaltres sempre ens hem sentit com un fet cultural en el nostre passat i també en el nostre present. Anem a aprofitar-la com una grandíssima oportunitat per a que tots els focus que ara en la comunitat valenciana se posaran i donaran llum a la ciutat de Gandia marqui el camí present i futur d'una cultura i una ciutat que sempre s'ha sentit cultural i per tant que continue progressant i creant cultura per a que la gent la consumisca i també per a que molts visitants vinguin a Gandia i es conega Gandia amb la marca cultural. Estem contentíssims, no podien faltar. És la primera vegada que fem este premi, que és el de la capital cultural valenciana, i ha sigut Gandia, guanya Gandia a tot el conjunt de ciutats i pobles que s'havien presentat per la seva trajectòria, per la seva història, sempre referent cultural, però també per la seva voluntat de continuar sent-ho i per seguir invertint també en cultura. Volíem que fora una ciutat com Gandia la que s'estrenara i estem molt contents de que avui hem pogut acompanyar en este primer dia de molts que vindran en moltíssimes activitats, algunes d'elles pagades per la Generalitat Valenciana, altres per l'Ajuntament, altres per entitats, i volem que Gandia servisca per a ser un lloc d'encontre del conjunt dels sectors culturals. Crec que és importantíssim per a la ciutat de Gandia i per a la resta del País Valencià el fet de poder ficar cada any en valor una de les nostres ciutats, que a més jo crec que Gandia tenia molt ben merescut ser la primera, perquè la seva tradició com a capital cultural, la seva tradició com a capital literària, la fa mereixedora de ser la primera. A més jo crec que tenen una programació ja de sempre, no només d'este any, magnífica en l'àmbit cultural, i aquest any a més faran tot el possible per a que la resta del món sàpiga que la cultura naix a Gandia, vull dir que Gandia és una ciutat cultural de sempre. L'acte presentat per Ruth Palonès començaria a les 10 de la nit. Passats uns minuts entrarien en la plaça els grups que anaven a participar en la performance, com la Safford Dixie Band, les batucades Cum Cum Trall i el Comboi i la penya Foc Seguit. Es va tornar a apostar per un videomapping, una projecció sobre la façana del consistori en 3 dimensions, motiu pel qual l'Ajuntament va repartir ulleres especials. La projecció va fer un recorregut per la història de la ciutat, inclús abans de la seva fundació, amb els primers pobladors de la Cova del Parpalló, fet destacat per l'alcaldessa com punt d'inici de la cultura a la ciutat. Gandia fa art i cultura de fa 23.000 anys, ja amb la Cova del Parpalló, on en aquella època les tribus nòmades sembla que van triar l'espai del Parpalló per a produir obres artístiques que van resultar al final en el major jaciment i el més important de tota Europa d'art moble. I aquest és l'inici d'aquest esplendor cultural que tindria la ciutat, que segles després, al voltant del Palau del Duc Alfons el Vell, tindria aquest acord d'artistes que acabarien seguint o significant el segle d'or de la literatura valenciana. Gandia també va ser bressol dels clàssics de la literatura valenciana, de Joan Martorell, d'Ausiàs March, de Roís, de Corella, i després, un segle després, aquest palau ducal que va ser adquirit per Borja, per Alessandre VI, el papa Borja, que és el besavi de Francesc de Borja, va acabar donant a la ciutat de Gandia el seu últim esplendor d'esplendor, de renaixença relacionat amb el Vaticà i aquest creixement, i aquesta ciutat que ara coneguem i del que tenim que ser dignes hereus. Gandia actualment també té molta part de tradició moderna, com siga el Tio de la Porra, la Festa de les Falles, la Setmana Santa, la Visitatio Sepulcri, el Camp de la Sibila, que també hem recuperat, o fins i tot deia jo al discurs que la fideuà, perquè també els nostres plats i la nostra gastronomia també són cultura. Els castellers de la Muixeranga de la Safor alçaren una figura de 4 altures al son de les bandes del Tio de la Porra.
Un correfocs i un castell de focs d'artifici posaren el fermaitor a l'esdeveniment. La ciutadania sabíem que tenia ganes i avui s'ha demostrat en esta primera inauguració que hi havia moltíssima gent ja gaudint, acostant-se a la cultura i els propis sectors que s'han implicat moltíssim també en que realment poguera ser Gandia la primera capital cultural. Estem segurs que no serà una qüestió efímera. A nosaltres ens agrada fer les coses per a que perduren i estem segurs que Gandia seguirà sent un lloc d'encontre d'ací un any, quan hagi passat també la capitalitat, segur que seguirà sent un gran lloc d'encontre i, per tant, referent cultural a tot el País Valencià. La Conselleria de Cultura ha calculat que invertirà en Gandia uns 80.000 euros en les diferents activitats que programarà la ciutat fins el proper 27 d'abril, com l'obra del Teatre del Poble Valencià Els Quatre Genets de l'Apocalipsi, actuacions de la Jove Orquestra de la Generalitat i del Cor, un simposi sobre focs festius del Mediterrani o la subvenció del Festival d'Animació Cortuns celebrat el passat mes de maig.